La radio de l'Enric Valora. Amb passos curts, arribem allà on volem. A Nadal, un pas de pardal. Per Sant Esteve, un pas de llebre. Diu la tradició que per Santa Llúcia el dia es comença a allargar, però no és ben bé cert. Sí, és cert que el sol és bon un poc més tard el dia anterior. També és un poc més tard. Així, doncs el dia encara no creix. Llargament és més perceptible de res endavant. Hi ha moltes dites populars que fan referència a l'allargament del dia. A continuació, vos direm algunes de les més populars. Santa Llucia per de puça. Pel Nadal, un pas de palal. Pel Sant Esteve, un pas de palal. Pel Sant Silvestre, un pas de destre. Pel Cap d'Any, el dia s'allarga un pam. Pel Any Nou, un pas de bou. Pels Reis, un pas de veis. Pel Sant Julià, un pas de marrà. Pel Sant Antoni, un pas de dimoni. Per Sant Sebastià, un pas de cau. A Sant Vicent de la Roda, el dia allarga una hora. Per Sant Pau, una hora de cau. Per Sant Brai, un pas de cavall. Per la Candelera, el sol va per carretera. Per Santa Maria, tres el dia. Per Sant Maties, el sol ja entra per les ombries. Per Sant Macià canta nit con dia i ja. Per Sant Benet el sol toca de parets. Per Sant Urbà un pas de gavilà. La nit de Sant Joan la més curta de l'any. De Sant Joan endavant el dia es va escurçant. Per Sant Pere un pas enrere. A la mare de 10 d'agost, a les 7 ja és fosc. Per Sant Agustí, divineta, d'il·lumina. Per Sant Mateu, tant s'hi veu com no s'hi veu. Per Sant Cebrià, el sol se'n va. Per Sant Miquel, el berenar, de puça, el cel. A Sant Martí, igual el dia era nit. Fins així el programa d'avui, esperem que us hagi agradat.